Clar que es poden fer acords puntuals. Nosaltres, amb el tema de la llei de urbans, per exemple, ho venim plantejant des de fa 3 anys, des que vam arribar al govern de la ciutat, que estem dient que s'ha de fer aquesta reforma. Clar que el tema del salari mínim o, o la reforma de la llei de, de lloguers es poden fer per separat d'uns pressupostos. El que passa és que, en primer lloc, el, el Partit Socialista ha acordat fer aquestes mesures que són importantíssimes i que impacten en moltíssima gent en temes claus com és el salari mínim o és el tema de del lloguer, acceptat fer això en el marge d'una negociació pressupostària. I en qualsevol cas, encara que es pogués fer això al marge d'una d'una negociació pressupostària, jo el que preguntaria als partits independentistes és si estan d'acord a fer aquests acords de manera puntual al marge dels pressupostos, vol dir que igualment estarien donant estabilitat al govern socialista. El que no tindria sentit és estar disposats a donar estabilitat el govern socialista amb mesures puntuals perdent l'oportunitat de tenir uns pressupostos socials que a part d'aquestes mesures contemplen un augment molt important de diners, de milions d'euros pel conjunt de Catalunya per la Generalitat que ara mateix està a, a, a mínims, o sigui, perquè realment la Generalitat no té diners ara mateix per proveir els serveis públics bàsics de Catalunya i per això els pressupostos sí que són necessaris. El que seria una paradoxa és que els partits independentistes que governen la Generalitat estiguessin disposats a donar estabilitat al Partit Socialista amb acords puntuals i renunciessin a centenars de milions d'euros als quals la Generalitat de Catalunya té dret de fet, se'l li deuen des de fa molt de temps, i ens quedéssim amb uns pressupostos del Partit Popular. O sigui, hem fer l'esforç de fer fora el Partit Popular per quedar-nos amb uns pressupostos que castiguen a Catalunya i que li deuen un munt de diners, quan tenim la sanitat, tenim l'educació, tenim la dependència en una situació límit i som els ajuntaments qui ens estem carregant amb despeses que hauria de cobrir la Generalitat, això sí que depèn dels pressupostos.